Agraeixo a tothom moltes gràcies, ja hi ha gent escrivint al xat. Recordo que preferiblement apagueu el micro, la càmera el que vulgueu. Al final de la sessió us demanarem de fer una foto, si voleu obrir la càmera i una salutació, doncs ens faria molta il·lusió. I ara sí que us deixo amb l'Albert Vilariño. Ell és consultor en sostenibilitat i inclusió de persones amb discapacitat a Sustainology i també és col·laborador habitual i conegut, molt important de la casa, de FECET, de la Federació i també de la Fundació. De la Fundació CIES, també de FECET. Albert, endavant, tot teu. Molt bé, gràcies. Ara comparteixo la pantalla. Bé, bon dia, moltes gràcies Jordi, moltes gràcies a tothom i benvinguts a aquest webinar que parlarà sobre les empreses compromeses amb la inclusió laboral de les persones amb discapacitat i que també incidirà bastant en el tema de les mesures alternatives a la contractació de les persones amb discapacitat, el que és el decret 86/2015. De què parlarem avui? He fet una miqueta de resum de quins són els temes que tractarem en aquest webinar. El primer de tot, farem una petita caracterització de quina és la realitat del mercat laboral de les persones amb discapacitat en Espanya i també parlarem de 3 casos concrets de bones pràctiques d'empreses molt conegudes que fan molt bones pràctiques dintre de la gestió de la diversitat de persones amb discapacitat a les seves plantilles. També parlarem una mica de per què hem de contractar persones amb discapacitat, per quines raons, tant raons econòmiques, que serien, diguem-ne, les últimes que s'haurien de fixar, com a altres tipus d'avantatges. També, òbviament, parlarem de quina és la quota de reserva, què és la quota de reserva i les mesures alternatives i, finalment, ens agradaria també fer una presentació de la Fira Sí Millor 2021, que, de fet, és una molt bona oportunitat a l'hora de trobar talent amb discapacitat. Bé, amb el començament aquest que us comentava de quina és la realitat del mercat laboral de les persones amb discapacitat a Espanya, podem dir que, de fet, la situació és bastant precària. Aquí tenim uns números que són de la Fundació Viqual, que, si no recordo malament, eren referents en l'any 2019, i bé, les persones amb discapacitat en edat de treballar representen el 6,3% de la força laboral total del país. Llavors, hem de tenir en compte que d'aquestes persones amb discapacitat solament una de cada 4 estan treballant. A més, estan treballant per un salari brut anual que és un 17% més baix que la resta dels treballadors. Per si això fos poca cosa, 7 de cada 10 persones amb discapacitat estan treballant en entorns laborals que no són del tot inclusius amb elles. O sigui, són llocs que potser no estan adaptats físicament, a barreres arquitectòniques, no s'estan fent una sèrie d'ajustaments ni laborals ni socials, etc. I, a més d'això, diguem-ne, els seus contractes no són igual de bons que els de la resta de la societat, perquè un 89,3% d'aquests contractes són temporals. Llavors, això ja ens fa una miqueta la imatge que el mercat laboral de les persones amb discapacitat és molt, molt millorable. Llavors, una miqueta, per què hauríem de contractar persones amb discapacitat? La primera de les raons, o sigui, de fet, ja ni l'he posat al llistat perquè és de calaix, o sigui, és un tema de justícia social i de drets humans. O sigui, les persones amb discapacitat tenen absolutament els mateixos drets que la resta de la societat. Llavors, no hi ha d'haver-hi cap mena de discriminació ni en el lloc de feina ni en cap altre àmbit de la vida. O sigui, aquest ja ni l'he posat perquè és tan obvi que jo el comento, però ja ni l'he posat. Bé, després, també, per què hauríem de contractar persones amb discapacitat? Perquè les persones amb discapacitat tenen sobretot un afany de superació i motivació molt gran. Tenen unes ganes d'aprendre
Perdó, no sé si s'havia això silenciat solament. Ja està, ja està. No sé on heu deixat de sentir-me, em sembla que fa solament un moment. Estava comentant que les persones amb discapacitat són persones amb un afany de superació molt gran, moltes ganes d'aprendre i de comprometre's i integrar-se en tot el que fan. Llavors, comentava que queda molt lluny la sensació, la creença de que les persones amb discapacitat rendeixen menys en el seu lloc de feina, de que s'agafen més baixes que la resta de les persones, la resta de treballadors i tot això. Tot això s'ha demostrat que és fals totalment. Llavors, a part d'això, les persones amb discapacitat tenen capacitats diferents que fan que tinguin una destressa que altres persones no tinguin per segons quines tasques. Potser tasques que requereixen molta atenció, tasques que són repetitives i que altres persones, diguem-ne, potser no se'ls donaria bé aquesta feina, les persones amb discapacitat les poden portar a terme molt bé. Tenen aquesta diferenciació que a més els dona, diguem-ne, més valor respecte a la resta de treballadors. Després està tot el tema de la millora del clima laboral. Quan hi ha gent amb discapacitat dintre d'una plantilla d'una empresa, s'ajuda a l'eliminació dels estereotips i es fomenta, o sigui, es fa una sensibilització molt gran enfront de la discriminació. Òbviament, tot això genera una millora de la reputació del negoci. O sigui, l'empresa que té persones amb discapacitat dintre de la seva plantilla mostra la seva cara més humana, el seu grau de compromís amb la responsabilitat social corporativa i pot donar a conèixer els seus valors de respecte, diversitat, meritocràcia, etc. Llavors, tot això també, òbviament, acaba reforçant el tema de la responsabilitat social corporativa de l'empresa i ajuda a tot el tema del compliment dels objectius de desenvolupament sostenible. Recordem que els objectius de desenvolupament sostenible, la seva principal idea que hi ha al damunt de tot és no deixar ningú enrere. Òbviament, tampoc no podrem deixar les persones amb discapacitat enrere. O sigui, contractar persones amb discapacitat ajuda al compliment d'aquests objectius. I, per últim, dintre d'aquest pack de raons, estaria que, òbviament, donar feina a persones amb discapacitat facilita obtenir contractes en el sector públic, en el sentit que dona més possibilitats de guanyar-les perquè s'obtenen més punts pel fet d'aquesta contractació de persones amb discapacitat. Llavors, en el cas que l'empresari totes aquestes raons els doni una mica igual o no les tingui en compte, òbviament hi ha els altres avantatges que són els econòmics, que potser aquests sí que fan que l'empresari digui ostres, doncs mira, hi ha ajudes, hi ha coses que em faciliten o que promocionen que jo contracti persones amb discapacitat dintre de la meva empresa. La primera d'elles seria les bonificacions en la quota de la seguretat social. La segona seria la deducció de l'impost de societats en la quota íntegra per cadascuna de les persones contractades. A part d'això, hi ha altres tipus d'ajuts, com són els de la contractació en el mercat ordinari de treball, justament per fomentar la integració de persones vulnerables. I en aquest punt concret passo la paraula al meu company Jordi, que ens explicarà una miqueta en què consisteixen aquests ajuts perquè esté bastant per la mà. Jordi, quan vulguis. Aquí estic. Moltes gràcies, Albert, per la teva explicació, molt aclaridora. Et diria, no sé si et vols treure la mascareta perquè se t'entengui millor, però ho deixo a la teva voluntat. Se't veu molt bé sense mascareta, no et preocupis. Molt bé. Bé, sí, aquest tema jo faig una petita aportació perquè com a intermediador laboral de la FCET i treballador del Departament d'Inclusió, doncs és un tema que el toco potser més sovint que l'Albert i el tinc una mica per la mà. És un tema que té el seu cert grau de complicitat. Hi ha ajuts a l'empresa privada a l'hora de contractar persones amb discapacitat, també persones en risc d'exclusió, concretament que perceben renda garantida. Jo em centro una mica més en el cas de la discapacitat. Sapigueu que també el que explico també val per persones en risc d'exclusió. Existeixen aquests ajuts que dona la Generalitat des del Departament d'Afers Socials i Treball i que és per afavorir, facilitar l'accés al mercat de treball, el manteniment de llocs de treball de persones amb discapacitat, molt important, perquè sabem que són especialment vulnerables i que el seu índex d'ocupació és baixíssim. Per tant, hi ha molta feina a fer. I per
ajudar una mica que hi hagi una certa justícia social, igualtat de condicions, com li vulguem dir. Lluitar contra l'exclusió social d'aquest col·lectiu. El govern de Catalunya sol obrir un període a través d'una pàgina web. A qui li interessi ens podeu enviar un mail, ens podeu contactar pel xat i us la fem arribar, és un enllaç. Obre un període, l'any passat va ser setembre, octubre, per aquestes dates, perquè us feu una idea, on a posteriori les empreses que ja estan apostant per la inclusió laboral de persones amb discapacitat poden presentar una sèrie de documentació, que bàsicament són contractes de treball, nòmines, justificació de pagament de la seguretat social, etc. Jo ho demana, ho especifica a la pàgina web. Obre un període d'uns mesos on les empreses podeu justificar la contractació d'aquestes persones sempre i quan sigui un període superior a 6 mesos. O sigui, no val un contracte de 2 mesos, no val un contracte de menys temps. Ha de ser superior a 6 mesos. Si aconseguíssim justificar un any, imaginem que hem tingut una persona amb discapacitat superior al 33%, contractada durant un any, i podem justificar tot aquest període en aquesta web, en aquest procediment de concurs que fa la Generalitat, podem arribar a percebre 5.500 euros de subvenció directa per un lloc de feina, la meitat del salari mínim, etc. Que està molt bé. L'únic que us expliquem sempre a les empreses ordinàries o com li vulguem dir, que aquest procediment la Generalitat el fa any a any amb el que no tenim la seguretat jurídica plena de que es faci sempre. Sí que tenim el sentit comú de que possiblement sigui. Però jo em trobo empreses que em diuen però això és segur. I dic, jo no parlo en nom de la Generalitat de Catalunya, jo informo. I això es fa any a any. El sentit comú, l'experiència, fa 3 anys que es ve fent aquest procediment, ens diu que aquest any tornarà a ser. Quan, si canviarà d'alguna forma la manera, això ja no ho puc saber i no us ho puc assegurar. Sí que em sembla interessant que tingueu en compte això. Per 12 mesos de jornada completa, una empresa pot arribar a cobrar en subvenció directa 5.500 euros per haver tingut durant un any contractada una persona amb un 33% superior de discapacitat, qualsevol tipus de discapacitat. Bé, com us dic, qualsevol informació sobre aquest tema jo crec que és ja una mica específica, llavors ho podeu posar al xat o ens podeu contactar. Si teniu les dades del webinar, si heu rebut un mail de difusió d'aquesta activitat, veureu que allà hi ha un mail que és laboral@fcet.org. L'escric al xat. On aquí centralitzarem totes les consultes i si són per l'Albert, les envio a l'Albert. Si fa falta alguna altra persona experta, enviarem a qui sigui. I si ho puc respondre jo o el Miquel Vilà, el nostre director gerent, doncs per aquí és la via. Molt bé, doncs no sé si teniu algun dubte sobre això que he parlat. Si el teniu, us demanaria que la millor manera és que escriviu al xat la vostra consulta i al final intentarem respondre o adreçar-vos al nuestro mail porque nos la consulta. Hola, oye, soy Beltrán. Escuchad, ¿no es más fácil hacer la consulta directo que en vez de WhatsApp y contestar? Disculpa, Beltrán. Sí, por la cantidad de gente que somos 18 o 19, sí. ¿No es más fácil hacer las preguntas directo? Somos 30, precisamente, entiendo lo que quieres decir, pero precisamente siendo 30... por un tema de orden, nos parece mejor ese sistema. Igualmente, si necesitas hacer una pregunta... ya que... No, yo era solamente de que lo que estabais hablando. Sí. Por experiencia, hace ya 40 años, que yo trabajé en SEAT, y cuando SEAT vio la rentabilidad de las personas con discapacidad, contrataron a 20 más. Y quiere decir que era el rendimiento... 100% por la actividad. ¿El por qué? Porque no nos levantábamos lo justo para ir al lavabo, no para fumar, no para pasear, y el rendimiento era esto. ¿Qué quiere decir? Que hoy en día este tema yo creo que ya no se tiene ni en cuenta porque hemos vuelto para atrás. ¿Qué quiere decir? Que ni se cumple las normativas que exigen el 2%, la previsión que nosotros queremos que sea 7% en Barcelona,
las empresas contratadas. Y yo hoy en día veo que no hay aquella de ver que las personas con discapacidad tenemos más posibilidad de su rendimiento. Perfecto, Bertrán. Le agradezco mucho sus ganas de participar, pero le tengo que cortar justamente... Bueno, ya he acabado, ¿eh? Que quiere decir que eran los 30 segundos que me había puesto yo. Muchas gracias. ¿Vale? Justamente organizamos este webinar para sensibilizar, para que no se pierda esa experiencia que usted me explica, que es muy interesante. Muchas gracias. Le doy paso a l'Albert de nuevo para que siga con su presentació. Molt bé, Jordi. Gràcies per l'explicació d'aquests ajuts. I bé, o sigui, l'últim dels avantatges econòmics que diguem-ne, en principi deixaria els empresaris sense cap excusa per no contractar persones amb discapacitat seria que també existeixen subvencions per l'adaptació del lloc de feina i l'eliminació de les barreres arquitectòniques per a les persones amb discapacitat. Això vol dir que, diguem-ne, no existiria l'excusa de que les meves instal·lacions no estan adaptades, és que tal i qual, és que necessita aquesta persona un ordinador especial, tot això. O sigui, això hi ha subvencions que serveixen justament per eliminar aquesta mena de problemes. Bé, estem parlant de persones amb discapacitat, però encara no hem definit, diguem-ne, el que seria legalment, per dir-ho d'alguna manera, què és una persona amb discapacitat. Per persona amb discapacitat s'entén una persona que té un grau de discapacitat del tipus que sigui, que pot ser física, psíquica, sensorial, mental, que sigui igual o superior al 33%. Hi ha una sèrie de situacions que són assimilables també a la discapacitat, a tenir un grau de discapacitat, com són els pensionistes de la Seguretat Social, que tinguin reconeguda una pensió d'incapacitat permanent en el grau de total, absoluta o gran invalidesa, i també els pensionistes de classes passives que tinguin reconeguda la pensió de jubilació o de retir per incapacitat permanent per al servei o inutilitat. Llavors, amb això hem de tenir una cosa en compte, que és el que hem ficat aquí com a atenció, és que les persones que estan en aquests dos últims casos, els pensionistes de classes passives i de la Seguretat Social, solament computaran com a persona treballadora amb discapacitat dintre d'una plantilla si han estat contractades abans del dia 29 de desembre de 2018. Llavors, com comentava al començament, explicarem ara de forma molt resumida 3 bones pràctiques en inclusió de persones amb discapacitat d'unes empreses bastant grans i molt conegudes també per tothom. La primera seria Pelayo, l'empresa d'assegurances. Pelayo és una empresa que ja aporta un 3% del total de la seva plantilla amb discapacitat i que, a més, diguem-ne, de compliment de la llei amb la contractació directa de persones amb discapacitat, també fa compres a centres especials de treball, el qual reforça aquesta implicació amb la inclusió del col·lectiu. També dintre del seu protocol de selecció de proveïdors valora que aquests proveïdors siguin centres especials de treball o, en el seu cas, que tinguin un percentatge elevat de gent amb discapacitat a la plantilla. Dintre del tema, diguem-ne, més comunicatiu, Pelayo utilitza una terminologia adequada en matèria de discapacitat, utilitza un llenguatge igualitari i també mostra sempre imatges positives de les persones amb discapacitat, el qual és molt important. Una altra de les empreses amb bones pràctiques és Naturgy, que tothom coneix. Actualment estan amb un 2,48 del percentatge de persones amb discapacitat de la plantilla, però tenen marcat un objectiu del 3% en el cas d'aquesta ocupació directa. També tenen un sistema d'objectius i incentius relacionats amb la inserció de persones amb discapacitat i també ofereixen ajudes a treballadors per tenir persones amb discapacitat al seu càrrec. Òbviament, també tenen un procediment d'homologació i avaluació de proveïdors que té una clàusula social expressa amb l'exigència de complir amb la quota de reserva i, per últim, també fan accions de voluntariat que estan orientades cap al col·lectiu de les persones amb discapacitat. Perdó, que m'he passat. I l'última de les 3 empreses seria Alphabet, que aquesta potser no és tan coneguda com la resta, però que es dediquen a fer lloguer i renting de vehicles. Aquesta empresa compta amb persones amb discapacitat que tenen veu a la definició d'estratègies i seguiment de polítiques d'inclusió i gestió de la discapacitat
tenen un 2,43% de persones amb discapacitat a la plantilla, però amb l'especial, diguem-ne, característica de que la meitat d'aquestes persones té discapacitat greu o, millor dit, i especial vulnerabilitat. A part d'això, fa formació sobre discapacitat a tota la seva plantilla, arriben fins i tot al 80% d'aquesta, i tenint en compte que fan tot el tema de vehicles i mobilitat, tenen molt en compte l'accessibilitat universal i el disseny per tothom. I tots els seus productes responen a les necessitats específiques de les persones amb discapacitat. O sigui, aquests són 3 bons exemples d'empreses que estan compromeses en tot el tema de la gestió de la diversitat dintre de la seva plantilla, concretament amb les persones amb discapacitat, i que es poden utilitzar una mica com a referent, potser són molt grans, però hi ha d'altres més petites que també estan fent les seves coses. Bé, ara parlarem una mica de què és la quota de reserva. El conegut o referenciat 2%, el que la gent parla de l'antiga complir la LISMI i coses per l'estil. La quota de reserva està explicada en l'article 42 de la Llei General de Drets de les Persones amb Discapacitat i és l'obligatorietat que tenen les empreses públiques i privades que tinguin plantilles de 50 o més treballadors que un 2% d'aquesta plantilla estigui composada per persones amb discapacitat. A l'hora de comptabilitzar les persones amb discapacitat en plantilla, s'ha de tenir clar que són solament aquelles persones que estan vinculades amb una relació laboral. Per tant, tal com diu l'article 1 de l'Estatut de Treballadors, no serien treballadors que es podrien comptar com a persones amb discapacitat dintre de la plantilla, les persones que són funcionàries, la gent que són voluntaris, tot el tema de becaris o també socis treballadors de cooperatives, treball familiar, en aquest cas, òbviament, llevat que es demostri el seu caràcter laboral, ni tampoc comptarien les relacions mercantils. Llavors, què passaria en l'univers perfecte de que totes les empreses complissin amb la quota de reserva? Segons les dades de l'UGT, si totes les empreses de Catalunya complissin amb aquesta quota de reserva del 2%, 23.900 persones amb discapacitat més tindrien feina de les que hi ha a dia d'avui. Això faria que la taxa d'ocupació de les persones amb discapacitat pujaria 12 punts fins a situar-se en el 43,7. Això és una miqueta per adonar-nos de la importància de complir amb la quota de reserva que faria que 23.900 persones amb discapacitat s'integressin dintre del mercat de treball. O sigui, el compliment de la llei és molt, molt, molt necessari. Llavors, les infraccions de la quota de reserva. La Inspecció de Treball es dedica, entre altres coses, també a perseguir tot el tema del compliment d'aquesta quota i de sancionar les empreses que no l'estan complint. Des del meu punt de vista, realment, s'hauria de posar encara més les piles en tot el tema del seguiment i del tema d'infraccions, perquè, com hem vist, hi ha moltíssimes empreses que no estan complint la quota. Llavors, en l'any 2019 hi van haver-hi 147 empreses sancionades pel fet de no complir aquesta normativa i, respecte a l'any anterior, sí que hi ha hagut un increment molt notable perquè el 2008 van ser 55 empreses, però encara, com hem dit, ja, òbviament queda molta feina per fer. Llavors, les empreses que volen contractar de manera directa persones amb discapacitat per complir la quota de reserva, hem de tenir en compte que, en principi, els tipus de contractació que serveixen són qualsevol tipus de forma de contractació laboral, incloent fins i tot la cessió mitjançant empreses de treball temporal. No fa falta que siguin contractes específics per persones amb discapacitat ni res. En quant al tema de les jornades poden ser completes o parcials, no hi ha cap mena de problema, o sigui, no s'han de contractar les persones amb jornada completa. I també, pel tema de la discapacitat, és indiferent sempre que sigui demostrable que és del 33 o més percentatge, superior. I també pot ser preexistent, sobrevinguda, el tipus i grau dona igual, l'edat i el sexe de la persona tampoc no influeixen per res dintre del càlcul d'aquesta quota. O sigui, les persones amb discapacitat es poden contractar amb molts tipus de contractes,
no fa falta que siguin contractes complerts, a temps complet, i a més qualsevol tipus de discapacitat, sempre que estigui certificada, que hi hagi un certificat de discapacitat, servirà. Bé, ara arribem a un dels punts, diguem-ne, més complicats de tot el tema de la quota de reserva. Nosaltres ara, o jo millor dit, faré, diguem-ne, un resum molt resumit perquè al fer una explicació de com es calcula la quota de reserva podria donar per un altre webinar sencer. O sigui, depenent de si les persones estan contractades a jornada parcial o completa, de la seva temporalitat, de la variabilitat de la plantilla durant tot l'any. O sigui, és molt complicat. Llavors, les persones o les empreses que necessitin que els ajudem amb això, després al final, com ha dit el Jordi, deixarem un correu electrònic perquè ens facin, diguem-ne, les preguntes més concretes respecte a aquest tema i a veure com els podem ajudar en el tema de lo que és la gestió de les mesures alternatives i de la quota de reserva. Per fer una miqueta de resum, per calcular la quota hauríem de tenir en compte quina és la plantilla mitjana dels últims 12 mesos i calcular el 2% d'aquesta quota. I això, en principi, ens donaria el nombre de persones amb discapacitat que haurien de tenir dintre de la plantilla per complir amb la llei. Llavors, com aquí he posat, això és una característica concreta de Catalunya, el nombre de persones s'ha d'arrodonir per accés a partir de 0,5. He posat un exemple perquè es vegi més clar. O sigui, imaginem una empresa que té 74 treballadors. Si féssim el 2% d'aquests 74 treballadors, ens sortiria 1,48. Això representaria que, per complir la llei del 2%, hauríem de contractar una persona amb discapacitat dintre de la plantilla. Però veiem en el segon cas que si l'empresa té 75 treballadors, el 2% representaria 1,5, però amb aquest arrodoniment, en lloc d'haver de contractar una persona, hauríem de contractar dues persones. O sigui, veiem que pel fet de passar de 74 a 75 treballadors, el número de persones amb discapacitat a la plantilla es veuria multiplicat per 2. Llavors, això ho he posat una miqueta a mode d'informatiu, o sigui, hi ha dues... A nivell de legislació i a nivell estatal estaria el Reial Decret 364/2005, que és el que regula el compliment alternatiu de la quota de reserva, que va sortir publicat en el BOE, i després, pel que fa a Catalunya, tenim un altre més concret, que és el Decret 86/2015, que també parla de la quota de reserva i com es gestiona. Llavors, dintre de tot el tema de les mesures alternatives, hem de tenir en compte que aquestes mesures tenen un caràcter excepcional i temporal. Això vol dir que, en principi, una empresa no pot estar tota la seva vida a sota, diguem-ne, de les mesures alternatives. O sigui, el que realment vol la llei és que les persones amb discapacitat siguin contractades de manera directa a les empreses, no que les empreses vagin fent mesures alternatives d'infinitum. Llavors, una altra cosa que també hem de tenir en compte és que per fer les mesures alternatives és imprescindible que abans tinguem l'autorització del Servei Públic d'Ocupació competent per fer-les. O sigui, no val començar a fer-les i després demanar l'autorització. L'autorització és sempre prèvia a fer les mesures. Llavors, ara explicarem quins són els 4 tipus de mesures que existeixen per complir la quota de reserva si no és amb la contractació directa de persones amb discapacitat dintre de la plantilla. La primera mesura alternativa que existeix és la celebració d'un contracte mercantil o civil amb un centre especial de treball o amb un treballador autònom pel cas que sigui subministrament de matèries primes, maquinàries, béns d'equip o qualsevol altre tipus de bé necessari per al desenvolupament de l'activitat de l'empresa que opta per aquesta mesura. O sigui, seria comprar, m'ho invento, mobiliari, paper, qualsevol tipus de bé d'un ordinador, a un centre especial de treball o amb una persona autònoma. El segon tipus de mesura vindria a ser també la celebració del contracte mercantil o civil amb un CET o amb un treballador autònom, però en lloc de ser per la compra de béns, seria per la prestació de serveis. O sigui que, diguem-ne, aquestes dues mesures venen a ser el mateix, solament que la primera mesura és per comprar coses i la segona és per comprar serveis. Llavors, la tercera mesura alternativa seria la realització de donacions i accions de patrocini.
Aquestes accions han de ser sempre monetàries. No serveix com a donació donar uns ordinadors, donar un mobiliari, donar un equip, donar una màquina, donar el que sigui. Han de ser, diguem-ne, calés directament. Llavors, aquests diners haurien d'anar dirigits al desenvolupament d'activitats d'inserció laboral i de creació d'ocupació de persones amb discapacitat. Sempre dintre d'una entitat que tingui dintre dels seus objectius i dels seus estatuts dedicar-se a aquesta mena d'activitats. O sigui, no es pot donar un donatiu a una fundació, per exemple, que no es dediqui a això. Ha d'estar dedicat a inserció laboral, creació d'ocupació, formació, sensibilització, tot el tema que sigui dintre de les persones amb discapacitat. I llavors, com a última mesura alternativa, seria el que és la constitució dels enclavaments laborals. Els enclavaments laborals és una figura molt concreta que es desenvolupa també en centres especials de treball i que estan regits en el Reial Decret 290/2004 per qui vulgui una explicació més concreta del que són. Generalment aquesta és la mesura que menys es porta a terme. Llavors, hem estat parlant dels centres especials de treball amb anterioritat, però no els havien definit fins ara. La principal característica d'un centre especial de treball és que la seva plantilla, com a mínim, ha d'estar composada per un 70% de persones amb discapacitat. I, òbviament, també ha hagut de tenir la qualificació administrativa corresponent que certifiqui que és un centre especial de treball. Les formes jurídiques dels centres especials de treball poden ser diverses. Poden ser associacions, poden ser societats mercantils, poden ser fundacions. Hi ha diferents maneres de constituir els centres. I també, tal com dic aquí, per la seva naturalesa, els centres especials de treball estan obligats a donar als seus treballadors amb discapacitat una sèrie de serveis d'ajustament personal i social que els permetin integrar-se tant laboral com socialment. I, per últim, també els centres especials de treball, a diferència d'altres organitzacions, han de fer una activitat productiva dintre del mercat. Llavors, hem parlat de mesures alternatives, ara parlarem de declaració d'excepcionalitat i on gestionar-la. Llavors, per fer les mesures alternatives que hem descrit, aquestes 4 de fa un moment, l'empresa ha d'obtenir una autorització prèvia del Servei Públic d'Ocupació. Aquesta autorització és l'anomenada declaració d'excepcionalitat. Llavors, en el cas que una empresa tingui el 85% o més de la seva plantilla en una sola comunitat autònoma, llavors haurà de tramitar la declaració d'excepcionalitat dintre del servei d'ocupació d'aquesta comunitat. És a dir, imaginem una empresa que té el 85% o més de la seva plantilla a Catalunya, llavors haurà de tramitar la declaració d'excepcionalitat al Servei d'Ocupació de Catalunya, en el SOC. I en el cas que les empreses tinguin menys del 85% de la plantilla en una comunitat autònoma concreta, hauran de tramitar la declaració davant, millor dit, del Servei Públic d'Empleo Estatal, del SEPE. O sigui que menys del 85% en una comunitat se'n va al SEPE i més del 85% en una sola comunitat se'n va al Servei de l'Ocupació de la comunitat autònoma concreta. Llavors, al final, òbviament, posem que aquestes regles són obligatòries, o sigui, no es pot escollir si es fa en un lloc o es fa en un altre. O sigui, si et toca amb el SEPE, et toca amb el SEPE, si et toca amb el SOC, et toca amb el SOC o l'entitat que sigui de la comunitat autònoma que sigui. Llavors, existeixen 2 supòsits com a exempció de la contractació directa de persones amb discapacitat, que ara direm que és cas 1 i cas 2. El primer cas seria que, diguem-ne, quan la no incorporació d'una persona treballadora amb discapacitat a l'empresa ha estat deguda a que ha sigut impossible que el Servei d'Ocupació, en aquest cas he posat de Catalunya perquè estem ja a Catalunya parlant en concret, ha sigut impossible que el Servei d'Ocupació de Catalunya o les agències de col·locació puguin atendre l'oferta d'ocupació presentada per l'empresa
perquè no s'han presentat persones amb discapacitat o perquè no s'han inscrit o perquè no s'han interessat en aquesta oferta de feina concreta. I després tenim un segon cas per no complir la contractació directa de persones amb discapacitat i per demanar les mesures alternatives, que serien quan una empresa acredita que existeixen especials dificultats de caràcter productiu, organitzatiu, tècnic o econòmic per la contractació de persones amb discapacitat. Això, amb l'actual crisi de la pandèmia, del Covid i tot això, això és una cosa que s'està donant bastant, lamentablement, i és que són empreses que han de complir el 2% de quota de reserva i que fins i tot en lloc de poder fer créixer la seva plantilla han hagut de fer-la de créixer perquè no estan donant tant servei o no estan venent tants productes i llavors tenen menys producció. Això ha fet que les seves plantilles, en lloc de créixer, minvin, però ells encara han de complir amb el 2%. Llavors, aquest cas seria el que tindria en compte aquest supòsit a l'hora de demanar les mesures alternatives. Llavors, imaginem el primer cas, que seria que hi ha una manca d'interessats per demanar les mesures alternatives. Llavors, per aconseguir la declaració d'excepcionalitat, l'empresa ha de publicar a l'oficina d'ocupació, la que hem dit abans, tant si és el CEPE com si és el SOC, a les ofertes de treball per persones amb discapacitat que no hagin pogut cobrir per falta de candidats interessats a l'oferta. O sigui, aquí en principi l'empresa fa una recerca de perfils de persones amb discapacitat amb unes característiques concretes. Si ella no ho aconsegueix, ho demana al servei d'ocupació. Llavors, el servei d'ocupació té 2 mesos per buscar persones amb discapacitat que compleixin aquest perfil demanat per l'empresa. I en el cas que el servei d'ocupació no trobi cap persona en un termini de 2 mesos, llavors procedirà a expedir un certificat de gestió negativa. Llavors, aquest certificat de gestió negativa és el punt de sortida per poder fer la gestió de la sol·licitud de la declaració d'excepcionalitat i també a la vegada demanar quines mesures alternatives es volen demanar. O sigui, el SOC, posem per exemple, el SOC busca durant 2 mesos persones amb discapacitat que compleixen un perfil, si no els troba fa un certificat de gestió negativa i amb aquest certificat posem en marxa tot el tema de la sol·licitud. Llavors, dintre d'aquesta sol·licitud d'excepcionalitat, l'empresa també haurà de dir quines són les mesures alternatives que vol fer, que són les que hem parlat abans. O seria la contractació de béns o serveis, la contractació de béns o serveis seria la donació a fundacions i organitzacions similars i també seria els enclavaments laborals. Llavors, a l'hora de fer la sol·licitud ja hem de dir quines són les mesures que nosaltres voldríem demanar. Llavors, aquí he explicat una miqueta què és el que hauria de tenir la sol·licitud. Quan es fa la sol·licitud de mesures alternatives, l'empresa ha d'explicar quin seria el contractista, l'objecte del contracte, el nombre de treballadors amb discapacitats als quals equivaldrà aquesta contractació, quin serà l'import d'aquestes mesures alternatives i també quina seria la durada de la mesura. Llavors, en el cas de l'enclavament laboral, també haurien de dir quines són les persones amb discapacitat que s'ocuparan de l'enclavament, el nombre de treballadors deixats de contractar per sota del 2%, l'import i també la durada de la mesura, com en el cas que he dit abans. I quan la mesura sigui una donació a una entitat, dintre de la memòria s'haurà d'especificar el projecte al qual es destinarà l'import de la donació, quina serà la cronologia de les activitats, quin impacte previst tindrà el projecte i també el nombre de persones amb discapacitat que es beneficiaran de la realització d'aquest projecte i d'aquesta donació. Perdó. Llavors tenim el segon cas per demanar l'excepcionalitat, que seria, com he dit abans, les causes productives, organitzatives, tècniques o econòmiques, que també, com en el cas 1, dintre de la sol·licitud s'haurà de dir de quina manera i en quin CET es faran, si serà un autònom o quina organització es vol complir les mesures alternatives. Llavors, dintre de la memòria que s'ha de presentar, la Direcció General de Relacions Laborals i Qualitat en el Treball pot demanar un informe a la Inspecció de Treball sobre la concurrència de les circumstàncies al·legades. O sigui,
no serveix fer una memòria explicant un rotllo, per dir-ho d'alguna manera, i ja està. O sigui, la inspecció de treball acabarà comprovant que aquestes circumstàncies són reals o no. Si no són reals, no donarà l'excepcionalitat a l'empresa. Llavors, per fer, diguem-ne, la resolució, la Direcció General de Relacions Laborals té un termini màxim de 2 mesos. Bé, aquí he fet una miqueta, després de tota aquesta parrafada que he anat explicant, he fet una miqueta de resum de quin seria l'itinerari de les mesures alternatives per veure, diguem-ne, més des de dalt. Llavors, nosaltres partiríem de la part de dalt, on diu plantilla 12 mesos, 2% de persones amb discapacitat. Seria, nosaltres ara volem saber si estem complint o no amb la quota de reserva. Llavors, mirem la nostra plantilla mitjana en els últims 12 mesos i fem un 2%. Estem complint el 2% de persones amb discapacitat dintre de la plantilla, sí o no? En el cas que fos positiu, que seria la part de la dreta, simplement s'hauria de comprovar regularment, tal com he posat en el cercle de color groc, que s'està complint la quota de reserva. O sigui, la quota de reserva està viva. No serveix mirar una vegada a l'any i ja miraré l'any que ve a veure què passa. O sigui, s'ha d'anar mirant regularment. Tampoc no està especificat a cap lloc cada quan, però com veurem després hi ha una sèrie de moments en els quals ens hem de plantejar si estem complint o no estem complint. Llavors, en el cas que no estiguéssim complint la quota de reserva, que seria la part de l'esquerra que està en vermell, doncs tindríem dues opcions. O contractem persones amb discapacitat de manera directa a la plantilla o demanem les mesures alternatives. Si contractem les persones ja estaríem complint el 2% i tornaríem d'haver de comprovar regularment si continuem o no continuem complint la quota. Que no contractem persones amb discapacitat directament? Hem de demanar les mesures alternatives. Les mesures alternatives, com hem vist, és per manca de persones que s'apuntin a una oferta de feina concreta o perquè hi ha una especial dificultat de tipus productiu, econòmic, etc. dintre de l'empresa. Tots, en ambdós casos, hem de demanar les mesures alternatives. Una vegada les hem demanat amb tota la memòria, tot el que m'ha explicat, explicant a qui li comprarem o a qui li farem la donació, etc., tindrem una resolució o un silenci administratiu per part de l'administració. La resolució pot ser positiva o negativa i el silenci administratiu, en principi, és positiu. Llavors, si tenim una resolució positiva o silenci administratiu, podrem aplicar les mesures alternatives que nosaltres hem demanat. Aquestes mesures alternatives serveixen per 3 anys d'excepcionalitat i cada any haurem de fer una justificació davant de l'administració de com s'estan portant a terme aquestes mesures. Però després hem posat aquesta altra ratlla de color lila perquè, com he dit abans, les mesures alternatives se suposa que són excepcionals i temporals. O sigui que sempre haurem d'intentar contractar persones amb discapacitat de manera directa i una vegada les tinguem, comprovar regularment que sí que s'està complint la quota. Espero que amb aquest gràfic la cosa quedi potser més entenedora que diguem-ne tot el text i tot el que m'ha explicat abans. Llavors, hem parlat de quines són les mesures alternatives, però no hem parlat del tema monetari. Per calcular quin és l'import de les mesures alternatives hem de tenir en compte un indicador, que és el que li diuen l'IPREM, que és l'indicador público de renta de efectos múltiples. Aquest indicador, en l'any 2021, té un import de 7.908,6 euros. Llavors, a l'hora de calcular les mesures alternatives, haurem de multiplicar aquest indicador per multiplicadors que dependran de si es fa un contracte mercantil als centres especials de treball, si es fa un enclavament laboral o si es fan donacions a fundacions, per exemple. Llavors, en el cas que es faci un contracte mercantil amb un centre especial de treball o un autònom per comprar materials o per comprar serveis o que es faci un enclavament laboral amb el centre especial de treball, diguem-ne, l'import que haurem de pagar serà de 3 vegades l'IPREM anual per cada persona amb discapacitat que sigui necessària dintre de la plantilla. És a dir, imaginem que necessitem complir la llei amb una sola persona amb discapacitat. Llavors, com diu l'exemple, el primer exemple de dalt seria, hauríem de multiplicar 3 vegades l'IPREM anual
per cada persona amb discapacitat. Seria 3 per 7.908,60 euros, que es donaria un total a l'any de 23.725,80 euros. Que necessitem dues persones en lloc d'una, tindríem, si per una persona ha sigut 23.725, per dues seria 23.725 multiplicat per 2. Per 3 seria multiplicar això per 3, etc. Això, com he dit, tant per tema de contractes mercantils o per tema d'enclavament laboral. I si la mesura alternativa que volem fer és una donació o una acció de patrocini, l'import de l'IPREM serà de 1,5 per cada persona amb discapacitat. O sigui, tindríem que per una persona serien 11.862,90 euros, per dues persones serien aquests 11.000 multiplicat per 2, per 3, per 4, per les persones que facin falta. Llavors, les empreses durant aquest període d'excepcionalitat tenen una sèrie d'obligacions. Com he comentat abans, l'autorització és de 3 anys naturals. Llavors, l'empresa ha d'anar revisant més o menys de manera contínua que continua complint amb la quota de reserva i també s'ha de fixar sobretot en moments concrets en els quals pugui veure que hi ha un incompliment. Llavors, també, com diuen al text, qualsevol modificació de la mesura alternativa ha de ser comunicada a l'autorització, a l'administració pertinent. O sigui, s'han de comunicar coses com variacions de plantilla que comportin una nova quota del 2%. Diguem-ne, jo què sé, l'any passat eren 100 persones en plantilla, necessitaven 2 persones amb discapacitat. Aquest any som 150, necessitem 3, però clar, la mesura alternativa estava calculada per 2 persones en lloc de per 3. Llavors haurem de comunicar aquesta variació de plantilla que farà que variïn les mesures alternatives. També, òbviament, aquí té molt a veure si hi ha una variació del nombre de persones amb discapacitat en plantilla. Imaginem que estàvem fent mesures alternatives per 2 persones amb discapacitat, resulta que contractem de manera directa una persona, llavors les mesures alternatives realment solament les hauríem de fer per un import relatiu a una sola persona. Llavors aquí també hi hauria una variació de les mesures alternatives. I bé, una miqueta és això, o sigui, és una cosa que està viva i que no ho faig i ja està. O sigui, s'ha de tenir una miqueta de seguiment d'aquest tema. Llavors, les empreses durant aquest període d'excepcionalitat estan obligades a presentar una memòria de mesures alternatives davant de la Direcció General de Relacions Laborals que s'han de presentar dintre dels 3 primers mesos següents a l'any, diguem-ne, finalitzat. O sigui, a final de març, més o menys, s'ha hagut d'entregar la memòria de mesures alternatives relatives a l'any 2020. Llavors, per fer aquesta justificació existeix un formulari de memòria que es pot descarregar des de la pàgina web de la Gencat i a part d'aquest formulari i de la memòria s'han d'adjuntar certificats de les entitats beneficiàries de les mesures. O sigui, si s'ha comprat productes a un centre especial de treball o serveis, el centre especial de treball necessita un certificat, o sigui, donarà un certificat a l'empresa conforme l'empresa ha realitzat una sèrie de mesures alternatives amb aquell centre especial de treball. I bé, com comentava també abans, la Inspecció de Treball també està atenta a tot això. O sigui, que si en un moment donat la Direcció General de Relacions Laborals detecta que hi ha coses que no quadren o el que sigui, pot traspassar el tema a la Inspecció de Treball i ella ja mirarà el que fa o ja investigarà a veure si està tot correcte o no. Llavors, també, òbviament, hi ha infraccions dintre del tema de mesures alternatives. Les infraccions, generalment, són per les empreses que reben els diners. En el cas, per exemple, que hem posat aquí, de les entitats que reben els donatius, les infraccions es poden considerar com a molt greus. Per exemple, el que seria l'aplicació indeguda o no l'aplicació als fins previstos de les donacions. Imaginem que nosaltres li donem calés a una fundació perquè faci alguna cosa, però després es comprova que aquells calés no s'han empleat en allò, sinó una altra cosa. Diguem-ne, la fundació, en aquest cas, podria tenir una sanció que seria molt greu, que podria anar entre 6.000 i pico euros fins a 187.000. I en el cas dels CETs també passa igual. Simplement la infracció, en lloc de ser molt greu, seria solament greu, però també podria portar des de 600 euros fins a 6.000 i pico. O sigui que és una cosa que s'ha de tenir molt en compte. Òbviament,
de fer amb els calés el que s'ha dit que s'havia de fer, com és lògic. 13 hores. Bé, hem acabat una miqueta ja tot això i ara ens agradaria des de FECET i des de CIES presentar-vos la Fira Sí Millor, que creiem que és una molt bona oportunitat a l'hora de que les empreses puguin contractar persones amb discapacitat, o sigui, talent amb discapacitat. Llavors, què és la Fira Sí Millor? Segurament bastant de vosaltres potser ha sentit de què va i altres no. O sigui que ara farem una miqueta d'explicació perquè ho sapigueu. La Fira Sí Millor és un event que està dirigit a empreses i que vol posar en contacte aquestes empreses amb treballadors amb discapacitat que busquen feina. Aquest event s'està fent des de fa 3 anys. L'última celebració va ser al setembre de l'any passat. Va ser un format una mica complicat per tot el tema del Covid i tot això. I es va fer dintre del BIF Barcelona i el Saló de l'Ocupació, amb 2 events que estan patrocinats per l'Ajuntament de Barcelona. I en total, entre la part, diguem-ne, presencial i la part digital, es calcula que van haver-hi uns 11.500 visitants. Llavors, nosaltres creiem que la Fira és una oportunitat única per les empreses participants puguin complir el que hem dit abans, o sigui que puguin trobar persones amb treballadors amb constància i actitud positiva, perquè les empreses puguin projectar el seu compromís social, perquè donin contingut a la seva política d'RSC. Tot això, òbviament, com ja vam explicar al començament del webinar, això potenciaria la seva reputació, òbviament ajudaria a complir la quota de reserva del 2% i també, com comentàvem abans, també contribuiria amb els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides dins de l'Agenda 2030. Llavors, ara explicarem com funciona una mica la Fira. Ara donaré pas a Jordi, que us explicarà sobretot tot el tema d'intermediació laboral, de com les empreses demanen perfils, de com dintre de FECET s'intenten creuar els perfils els perfils demanats amb els perfils de les persones amb discapacitat que busquen feina i tot això. I després continuaré jo explicant una miqueta tot el tema de les àrees de la Fira i les empreses que han participat. Jordi, quan vulguis. Moltes gràcies, Albert. Moltes gràcies, Albert. Bé, jo explicaré una mica la part de la Fira, que és un espai de talent, de connectar talent amb oportunitats i d'ajudar les empreses a que aprofitin l'oportunitat de contractar persones amb discapacitat, perquè nosaltres ho veiem així. És una oportunitat de complir la llei, com ha explicat molt bé l'Albert, però també de tenir empreses més inclusives, que s'està demostrant cada dia més que vol dir també empreses més eficients, empreses amb un ambient de treball més agradable i més resilients, perquè la discapacitat aporta resiliència a les persones i, per tant, a les empreses. Bé, el que nosaltres agafem la Fira com un esdeveniment, però que no és només un esdeveniment. Intentem, durant aquests 3 dies, o els dies que pugui durar, l'any passat van ser 3 dies, durant aquests 3 dies que hi hagi una feina prèvia, evidentment, de captació de perfils de persones amb discapacitat i de captació o de sensibilització d'empreses interessades. Llavors fem el matching. Intentem fer una preselecció acurada. Les empreses ens diuen quines necessitats tenen. Hi ha empreses que ens diuen no tinc cap necessitat concreta. Vull veure quins currículums, quins perfils puc trobar. També és una altra manera. Ningú està obligat a presentar cap oferta. Però, si ens presenten una oferta, nosaltres fem una feina prèvia de captació d'aquests perfils. Ja tenim una bossa pròpia de persones amb discapacitat que confien en l'FECET per la seva inclusió i les atenem i les coneixem, el que dona seguretat i tranquil·litat a les empreses que hi ha una preselecció feta i intentem fer aquest matching, que es coneguin, fer un networking, que contactin, que facin una entrevista, ni que sigui una breu entrevista tipus networking, tipus Pitch Elevator, sigui presencial. A l'Espai Talent Arena que vam tenir l'any passat va ser fantàstic, molt bonic veure com es connectava, com es connecta el talent amb les oportunitats que hi ha a l'empresa i també l'oportunitat de fer-ho online, una mica obligats per la pandèmia, però també amb l'actitud de
resiliència i d'aquesta dificultat que ens ha fet la pandèmia que també ens generi una oportunitat, que és el de normalitzar la digitalització de la intermediació laboral de persones amb discapacitat. Llavors, per això hem generat una plataforma web que fa molt còmode tant a les empreses passar-nos les ofertes que els interessa cobrir com a les persones amb discapacitat presentar-nos el seu currículum des d'allà. Des d'allà, llavors es fan una sèrie d'accions que ajuden a fer un cribatge o una preselecció, diríem més acuradament. Al mateix temps, també podem ajudar l'empresa a definir l'oferta, si existeix aquesta necessitat. Si no hi és, doncs també intentem entendre l'empresa que està buscant i oferir-li als candidats o candidates que li puguin anar millor. Llavors, a partir d'aquesta connexió, i també podem arribar a oferir seguiment post-inserció. Quan una persona troba feina, podem estar allà com a intermediadors o intermediadores mediant una mica per ajudar a que es generi l'encaix, si és necessari. El que deia és que volem que aquest esdeveniment no sigui només un esdeveniment, sinó que s'allargui en el temps. A l'acabar la fira, aquestes persones que ens entreguen el seu currículum, penseu que hi ha persones que l'entreguen l'últim dia. No hem tingut temps de generar aquest matching amb cap empresa, no hem tingut temps de trobar a on el podem derivar, a quina intermediació podem fer. I no volem que aquella persona visqui aquest acte d'haver anat a entregar el currículum com una cosa, una pèrdua de temps. I no ho és. Per què? Perquè aquest currículum entra a la nostra base de dades i allà té l'opció de participar en els nostres projectes d'inclusió, com a club de feina, que és aquest que estem, o altres, com altres projectes que té el Departament d'Inclusió. I se'ls fa un seguiment, el que també a l'empresa li garantitza que aquesta preselecció, aquest cribatge, és bastant fiable, perquè són persones, algunes d'elles les acabem coneixent molt bé a nivell laboral. Sabem el seu perfil, les orientem també perquè puguin millorar la seva ocupabilitat. Tenir una entrevista de feina ja és una acció que millora la seva ocupabilitat, perquè s'enfronten a una situació i d'allà sempre se'n pot treure conclusions, sempre hi ha un feedback. I intentem això, que la fira sigui un esdeveniment per sensibilitzar, per oferir l'oportunitat de contractar persones amb discapacitat, també per animar aquestes persones que estan sense feina, que de vegades, suposo que ho sabeu, ningú les truca, no reben resposta, que puguin venir, puguin parlar amb una empresa, puguin entregar un currículum en mà o digitalment i puguin sentir-se que hi ha oportunitats per a elles. Penseu que l'índex d'ocupació de persones amb discapacitat en edat activa és un de cada 5. Una de cada 5 persones amb discapacitat en edat activa treballa, la resta no. Doncs aquestes persones necessiten accions que les acostin al mercat laboral. I pensem també que les empreses, que potser no coneixen a fons tot això que ha explicat també l'Alberto, també es mereixen l'oportunitat de conèixer que tenen aquesta opció, que hi ha gent ben preparada de qualsevol perfil per complir qualsevol feina i, a més, FECET, CIES, la Fira, som gent que intentem ser honestos i si hi ha un perfil que no el trobem, doncs busquem, el derivem, tenim una xarxa de contactes a l'àrea metropolitana de Barcelona i altres, busquem solucions en qualsevol situació. No sé si us he explicat prou bé, si necessiteu un aclariment, ho repeteixo. El mail laboral@fecet.org, a banda de preguntes que vulgueu fer al xat, que ara aviat acabarem, no, Albert? Sí. Aviat acabarem, podrem passar a la fase de preguntes. Jo no sé, aprofitant, perquè s'acosta l'hora que potser algú ja té un altre compromís, perquè són la 1 i 8 minuts, i ens agrada molt en aquests esdeveniments fer una foto amb la màxima gent possible. Si us sembla, us proposo que fem la foto ara, qui m'estigui escoltant. Si pot obrir la càmera, ens fem una petita salutació, mentre jo gestiono això de la foto. És per publicar-ho a xarxes socials, per visibilitzar aquestes accions, també per visibilitzar el compromís de la vostra empresa, en el cas que vingueu d'una empresa. Allà vull, un segon, que té el seu intríngulis. Bé, si algú més vol obrir la càmera, us convidem. Moltes gràcies per venir. Seguim, no és que s'acabi això. Seguim. És perquè si hi ha gent que ha de sortir, coses així. I moltes gràcies, un somriure
no sé què podem dir, inclusió, el que sigui, una salutació. Bé. Ja us tinc. No sé si heu sentit el sorollet. Aquí us tenim. Doncs torno a donar pas a l'Albert. Un moment, Albert, que t'haig de fer anfitrió perquè puguis compartir la pantalla. I aquí estem amb diferents dispositius. Un segon. Ja està. Ja pots compartir, Albert. Ok. Vale, Jordi, gràcies per l'explicació de tot el tema de les entrevistes i tot això. I ara ja acabem molt ràpid. Simplement explicaré una miqueta quins eren els espais que hi havia dintre de la fira. Aquest que veieu a la foto és l'espai que li vam dir Espai Sí Millor. Era un espai en el qual es feia una mica es donava informació als visitants de la fira, també servia com a punt de trobada per a empreses i autoritats, per fer networking, també hi havia un fotocall i allà també es van entregar els diplomes de participació a les empreses que van participar, una mica com es veu a les fotos. Després aquest és un espai també molt important, que és l'espai networking, que és on es feien les entrevistes presencials que ha comentat el Jordi abans. O sigui, és un espai d'uns 200 metres quadrats, molt preparats, també sobretot pel tema del Covid i tot això, tot molt higiènic, amb les seves pantalles. Cada empresa tenia a la seva taula 2 cadires i també tenia un lloc on posar el seu roll-up per donar visibilitat al seu espai i a la seva empresa. I després també teníem l'espai Àgora, que era un espai amb capacitat per 60 persones i en aquest espai es van fer ponències, conferències, taules rodones, totes relacionades amb la discapacitat. Per exemple, la foto que podeu veure a la part de dalt va ser una taula rodona on diferents empreses van explicar-nos com gestionaven la gestió de la diversitat dintre de les seves empreses, dintre de les seves organitzacions. Les seves experiències, el talent en discapacitat, tot això aquestes empreses ens ho van explicar molt bé. I la part de sota va ser una ponència motivadora d'un speaker, que és el Marc Buixaderes, que es va explicar com des de petit ha hagut de sobreposar la seva discapacitat i com li va a la vida una miqueta. I després, ja per últim, vam tenir 22 empreses participants a la fira, de diferents sectors d'activitat, com podeu veure, hi havia empreses de salut, de retail, transport, consultoria, o sigui, vam tenir empreses com Amazon, Capgemini, Carrefour, Everis, Quiron Salut, sense despreciar ni molt menys a la resta, potser una miqueta algunes menys conegudes, però totes empreses compromeses amb la inserció laboral de persones amb discapacitat i aquestes empreses són les que van venir. I ja com a últim, simplement ens agradaria convidar-vos a participar a la fira d'aquest any. Pròximament començarem a moure els fils de cara a la nova edició, que calculem que serà segurament al setembre. I qualsevol altra informació que podeu necessitar, a mi em podeu trobar en aquest correu, que és empresa@firasimillor.org, o la pàgina web, que és on s'explica tot el tema de la fira, es poden veure les edicions anteriors amb fotos i tot això, que és www.firasimillor.org. I res més, o sigui, agrair la vostra atenció i la vostra participació en aquest webinar. També per contactar-me, ara mirarem de contactar algunes preguntes, encara que anem una miqueta mal de temps. I si no, qualsevol cosa la podeu enviar a proyectos@fundacioncies.org o també veure la resta de serveis, a part de tot el tema de tramitació de mesures alternatives en el que us podem ajudar des de la Fundació, les podreu veure també a fundacioncies.org. I una miqueta és això. Jordi? Molt bé. Moltes gràcies per assistir. Jo només he captat una pregunta del xat. Si em deixo alguna altra que algú comenti, penso que pot ser una pregunta que ja hagis respost en la presentació, però te la transmeto. Bé, acaba d'entrar una altra, que me l'haig de llegir.
Començo amb la primera que ens l'ha passat la Núria, que et preguntava si la quota de reserva inclou la contractació de centres especials de treball o si al CET la comptem com una mesura alternativa. Es pot respondre ara? Vols que li responguem després per mail? La pregunta és que no acabo d'entendre-la. Si la quota de reserva inclou la contractació d'un centre especial de treball o si la contractació d'un centre especial de treball és una mesura alternativa, no entra dins la quota de reserva. Bueno, a veure, diguem-ne que el compliment de la quota de reserva, que seria el compliment del 2%, sí que es pot, com he explicat abans, o sigui, les mesures alternatives, que són les alternatives a complir el 2% de persones amb discapacitat dintre de la plantilla, dintre d'aquestes mesures està la contractació tant de centres especials de treball com de persones autònomes que proporcionin o productes o serveis que serveixin per l'empresa. O sigui que, d'alguna manera, no sé si queda contestada la pregunta, però una miqueta el desglòs és aquest. O sigui, primer, l'empresa, si no compleix la quota de reserva del 2%, ha de fer les mesures alternatives. I per complir les mesures alternatives té, diguem-ne, les opcions que hem dit abans. O sigui, és la compra de productes o serveis a centres especials de treball o persones autònomes que tinguin discapacitat, el tema de l'enclavament laboral o el fet de fer donatius a altres organitzacions com fundacions o similars que es dediquin a temes en l'àmbit de la inserció laboral de persones amb discapacitat, la formació, la sensibilització, tot això, envers, diguem-ne, el col·lectiu. Bé, la Núria crec que li ha resolt el dubte. En tot cas, ens diu que sí, gràcies. Gràcies a tu, Núria, per la consulta. Una pregunta que ens ha entrat ara. Jo la puc respondre també, però te la transmeto tu i si vols entre els dos. És el Miqui, que és un tècnic d'ocupació per persones amb discapacitat de l'Ajuntament de Terrassa. Hola, Miqui, doncs estem en contacte perquè... Hola, què tal? Perquè tenim moltes coses a parlar. Al Miqui li agradaria preguntar a l'Albert. Miqui, si vols obrir el micròfon i parlar tu, a mi em sembla bé, eh? Sí, cap problema. Bueno, això, encantat i moltes gràcies. El tema seria el tema de les invalideses, Albert, o Jordi, vull dir que sé que esteu tots darrere d'elles i és un problema que ens hem trobat, penso que són els 2 darrers anys, des del 18, 19, una cosa així, que les persones que compten amb una incapacitat permanent en grau de total, absolut o gran invalidesa, no computen, han deixat de computar com a persones treballadores amb discapacitat si no tenen el certificat de discapacitat reconegut, que a la zona de Terrassa, per exemple, hi ha 18 mesos de llista d'espera per fer la revisió de grau, no? Vull dir que llavors m'estic trobant amb persones que estaven treballant com a discapacitats, se'ls acaba el contracte, l'empresa estan encantats amb ells i han de rescindir el contracte perquè ja no computen. Llavors, jo sé que ja a nivell de federacions i d'associacions s'està lluitant per això. No sé si sabeu com està el tema, si tira endavant, si se queda així o si... Bueno, això. Gràcies. Gràcies a tu, Miqui. Vols comentar alguna cosa, Albert? Bueno, jo això no, el dia a dia de com ha d'estar aquest tema no el conec. No sé si tu, Jordi, saps alguna cosa més o no. Jo, si vols, bueno, Miqui, jo crec que més o menys sé el mateix que tu. Sé que des de 2019, per una sentència que va assentar jurisprudència, ja no s'equipara la incapacitat amb el certificat. Abans era una equiparació automàtica, ara ja no. Jo a tothom qui treballo, amb qui tracto, li dic que es treguin el grau tan ràpid com puguin. Si vols després parlem, potser ja ho coneixes, Jo, a vegades des de FECET el que fem és fem un document demanant si es pot accelerar una mica el procés, tenint en compte la situació excepcional de la persona, que és una discapacitat que no només li interessa per un tema de salut o mèdic o el que sigui, sinó que entra en joc l'exclusió sociolaboral d'aquesta persona. A vegades funciona. Com està el tema, si hi ha lluita perquè això es canviï, doncs la veritat que no n'estic massa informat. Tant de bo hi hagués alguna solució, perquè, per exemple, aquests casos que expliques és una injustícia total.
tal. Llavors, també passa que a vegades la valoració del CAT és inferior al 33%. Tenen una invalidesa, però els hi fan la valoració i surt inferior al 33%, amb la qual cosa, amb més motiu. I en quant a la carta aquesta, jo el que faig és amb empreses col·laboradores, com aquí avui tenim a Prodis o alguna empresa, fan una carta dient que estan valorant la seva incorporació i també ho agilitzen. En aquest sentit sí que es deixen fer-ho una mica més ràpid. Però, clar, és una cosa que abans era molt còmoda, tu tenies una invalidesa, la portaves al CAT i te l'homologaven, i ara, degut a una pifiada de Múrcia, em sembla que era, un jutge a Múrcia o no sé on, ha afectat, no sé, en el meu cas, a desenes de treballadors que es troben en aquesta situació. I era per això, perquè com a associacions i sé que esteu lluitant amb el tema, si sabíeu això. Ja està. Moltes gràcies. Gràcies a tu per participar i per aquesta aportació. Que sí que és un tema molt interessant i que també molta gent desconeix i quan s'ho troben és una sorpresa molt desagradable. No recordo ara si hi ha més preguntes, jo crec que no. Em sembla que ho podríem deixar aquí. Bé, faré una mica d'agraïment a tots els que heu participat, per la FECET, per la Fundació CIES. Són molt importants aquests passos que fem cap a la digitalització i que participeu aquí ha estat una alegria i un estímul. Seguir-ho fent. Anirem programant més coses, espero que estigueu connectats i que esteu informats. I bé, en nom de FECET. Hi ha el Miquel Vidal, que està per aquí, no sé si pot escoltar o no, perquè està fent 2 o 3 coses alhora, el pobre. Però, Miquel, si vols participar, t'invito a que obris el micro i si vols fer la cloenda com a màxim responsable de FECET. Si no ho faig jo mateix. Gràcies, Miqui, pel correu. Bé, agrair-vos a tots la vostra participació, recordar-vos de nou el mail, el torno a escriure, perquè com això va cap avall al xat us deixo el meu e-mail perquè el tingueu recollit. Qualsevol dubte, consulta, a vegades passa que una hora després dius, ostres, li podria haver preguntat allò. Doncs cap problema, aquí estem. Aquest vídeo el gravarem, li farem una mínima edició perquè quedi només la part realment interessant i el penjarem a YouTube i a les nostres portals web, evidentment, amb el que si mai necessiteu consultar-lo, teniu l'opció de contactar-nos directament o repassar-vos aquest vídeo on sortireu vosaltres. Molt bé, molt agraïts. Si algú no ha posat el mail al xat, encara el pot posar abans no tanqui la sessió. Hola, Isabel, què tal? Molt de gust, gràcies. I res, ja són la 1:30, crec que tots tenim coses a fer. Moltes gràcies a tu, Jou, moltes gràcies a tothom i que tingueu un bon dia. Fins la propera. Gràcies. Adéu-siau. Adéu, gràcies.